Cap de setmana esportiu amb moltes lligues, amb jornada de descans. Ni futbol 11, ni futbol sala, ni horseball han celebrat partits en aquest cap de setmana marcat per les festes de Carnestoltes. Recordem, però, les seves classificacions actuals. El Futbol Club Cardedeu es manté líder del seu grup, 6 punts per sobre del segon classificat, i el davanter Oriol Anglada, Paitu, segueix pitxitxi de la Lliga amb 16 gols en 22 partits jugats. Pel que fa al futbol sala femení, les de Cardedeu segueixen els llocs centrals de la taula després de 15 jornades, amb 7 partits guanyats, 5 perduts i 3 empats. El proper diumenge toca enfrontar-se a l'Homer Alella, segones classificades, en un partit que ja es preveu complicat. I al futbol sala masculí seguim en zona de descens. Després d'acumular fins a 9 derrotes en aquestes 15 jornades, l'equip no acaba d'agafar embranzida i es juga la categoria empatats a punts amb l'últim classificat. El horseball al Club Cardedeuenc continua als llocs alts de les respectives taules en la categoria èlit. L'equip masculí es manté líder de la classificació 3 punts per sobre del Malla i el femení en tercer lloc a 4 punts del Banyoles, que lidera la taula. I ara sí, passem als esports que han competit aquesta darrera jornada. Pel que fa a l'handbol masculí, ensopegada en el partit més complicat de la temporada. Els de Cardedeu han caigut contra el Banyoles, segons classificats a la taula, per un ajustat 28-25. Partit igualat des de l'inici, on la defensa va jugar un paper vital. Tot i la derrota, els cardedeuencs segueixen líders amb 2 punts de marge sobre el Banyoles i encara mantenen el marge del gol a baraix, que els hi va donar guanyar de 4 a casa. Pel que fa al femení, contundent victòria contra el Sant Boi per 33 gols a 26. Les de Cardedeu acumulen ja 14 victòries en el que va de temporada i no es despengen dels llocs alts de la taula, mantenint-se en la quarta posició. El bàsquet, ajustadíssima derrota del Cardedeu per 59 a 58 contra l'Ametlla. Partit molt igualat entre dos equips que es perseguien a la taula, però en els locals van aconseguir guanyar per la mínima i escalar un punt a la taula, despenjant el Cardedeu fins a la 12a posició. I el voleibol, nova derrota de les cardedeuenques, que cauen 0-3 contra els Vikings del Prat. Resultat previsible en un partit complicat contra les segones classificades i que fa que les de Cardedeu no remuntin de la cua de la taula i segueixin amb els 0 punts d'aquesta segona volta.